El valencià és la llengua pròpia de la Comunitat Valenciana, el nostre principal signe d'identitat i el patrimoni més valuós heretat dels avantpassats. Des que l'any 82 l'Estatut d'Autonomia el va declarar oficial, tots els valencians tenen dret a utilitzar-lo de paraula i per escrit, i els poders públics l'han de protegir i fomentar. La institució encarregada de fixar la normativa del valencià és l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que, entre altres funcions, té també la de vetllar perquè siga usat amb normalitat. Ho diu la Llei de Creació i ho consagra l'Estatut d'Autonomia. L'Acadèmia té la seu al monestir de Sant Miquel de Reis, fundat el 1546 pels ducs de Calàbria. Es tracta d'un edifici d'estil renaixentista herrerià, restaurat per la Generalitat per a ubicar la Biblioteca Valenciana. L'òrgan màxim de l'AVL és el ple, format per 21 acadèmics, que sol reunir-se cada mes i té com a missió principal aprovar informes, treballs i documents normatius. Del dia a dia s'encarrega la Junta de Govern, formada per la Presidència, la Vicepresidència, la Secretaria i dos vocalies. L'AVL compta amb 5 seccions permanents, les de Gramàtica, Onomàstica, Lexicografia, Foment de l'ús del valencià i Documentació lingüística i literària. I funcionen també comissions de treball sobre el Diccionari Normatiu Valencià, publicacions, textos religiosos, llenguatges específics i escriptor de l'any. Els primers acords normatius sobre el valencià els aprovà l'Acadèmia el 2002, basant-se en la tradició literària i lexicogràfica, la realitat lingüística genuïna i les normes de Castelló del 1932. L'objectiu era i és integrar les diverses sensibilitats lingüístiques i posar fi als conflictes generats al voltant de l'origen, el nom i la normativa del valencià. En aquest sentit, l'Acadèmia va declarar el 2005 que la nostra és una llengua compartida amb Catalunya, les Illes Balears o Andorra, i la denomina valencià, sense rebutjar altres noms tradicionals. I és eixa varietat valenciana la que protegeix i potencia l'AVL. Com a autoritat normativa, l'Acadèmia ja ha publicat el Diccionari Ortogràfic i de Pronunciació del Valencià, la Gramàtica Normativa, la Normativa Ortogràfica, l'Estàndard Oral i els Gentilicis Valencians. I està en fase d'elaboració el Diccionari Normatiu. L'Acadèmia és també el referent en la recuperació i normalització del valencià. Amb eixa finalitat, primer va elaborar el Llibre Blanc de l'ús del valencià, que diagnosticà fortaleses i perills. I després s'ha desplegat un enorme ventall d'iniciatives per promoure i prestigiar la nostra llengua. La proclamació de l'escriptor de l'any és una d'elles. La sèrie començà el 2004 amb els escriptors valencians de l'edat moderna i continuà amb Constantí Llombart, Manuel Sánchez Guarner, els escriptors castellonencs del primer terç del segle XX, Francesc Eiximenis, Enric Valor, Teodor Llorente i Vicent Andrés Estellés. Llibre del poble. Des del 2010,
L'AVL també ha dedicat jornades de treball a escriptors vius. Han passat ja per Sant Miquel de Reis, Ferran Torrent, Josep Piera i Rodolf Cirera. L'Acadèmia ha organitzat jornades d'onomàstica a Sant Mateu, Oriola, Xàtiva, Vila-real, Dénia i Alzira. I n'ha dedicat dos a l'ús del valencià en els mitjans audiovisuals. I són nombrosíssims els treballs publicats. El corpus toponímic valencià i els fullets amb els topònims de prop de 200 municipis, vocabularis jurídic, nàutic, d'economia, de futbol o de pilota, reglaments esportius, manuals de llenguatge administratiu i per a mitjans audiovisuals, treballs de recerca històrica, literària, lingüística i sobre la cançó, clàssics valencians i catàlegs i llibres didàctics sobre els escriptors de l'any. L'Acadèmia ha estat present en moltes campanyes de promoció de llibres i autors, de la mà, per exemple, de l'Associació d'Editors del País Valencià. Amb la col·laboració de la Creu Roja, organitza cursos de valencià per a nouvinguts. Participa en el voluntariat lingüístic d'Escola Valenciana. Ha posat en marxa la campanya En Valencià, de conscienciació lingüística, que ha arribat als carrers i a les places de pobles i ciutats. Ha elaborat informes preceptius i decisius per a recuperar la correcta denominació en valencià de molts municipis. I ha promogut la marca Aviva per a coordinar l'actuació dels gabinets municipals de normalització després del conveni firmat amb diversos ajuntaments el juliol del 2012. L'Acadèmia, a més, manté oberta una línia directa amb els ciutadans perquè resolguen dubtes lingüístics o consulten com adaptar o traduir noms i cognoms. L'AVL fomenta també la recerca lingüística i literària a través de convenis amb les universitats. Amb l'Institut Ramon Llull i el Cervantes, impulsa la promoció exterior de la llengua i els escriptors valencians. Treballa per buscar la convergència amb la resta de l'àmbit lingüístic i busca elements d'aproximació amb les entitats històriques valencianistes. I tot per a servir a la societat, perquè el valencià tinga el prestigi social que mereix i perquè continuï sent la llengua de tots, una llengua de futur, un llegat valuosíssim per a les noves generacions.